Bon dia, som la Maria Ten I la Gisela Guitart. actrius, creadores i supervivents del sector cultural. I esteu escoltant Narin Nan! Estem tenint problemes de cables, gent, no passa res. Però tornem a ser aquí un dia més per obrir un meló. En aquest cas, la creació de personatge. Quan vas al teatre o mires una pel·lícula, no veus només una persona dient un text. Estàs veient algú amb una manera concreta de caminar, de parlar, de mirar, de reaccionar, i tot això no surt del no-res. No és màgia. No és el duende, que li diuen. Ajuda, però no. Crear un personatge és un acte de construcció, donar-li història, una certa veritat. Darrere hi ha decisions encara que no s'expliquin mai explícitament. Qui és aquest personatge, com és, què vol, què l'obsessiona, què li fa por, com es relaciona amb els altres... O sigui, fins i tot, potser algú per crear un personatge s'ha preguntat què esmorza al matí. A vegades passa. Però no és només pensar, també és fer. Com ja sabem, el cos i la veu són eines fonamentals en el teatre. Investigar i decidir com es mou, com camina, com s'expressa, com riu, com sent, no? Com sent les diferents emocions. També forma part d'aquest viatge de creació. Per fer-ho hi ha moltes tècniques que et poden ajudar, moltes que vam estudiar a l'Institut del Teatre i que jo no me'n recordo. Però, per exemple, hi ha el clàssic sistema de Stanislavski, que subratlla la importància de què fa el personatge i per què ho fa, o un enfocament més físic, com ara el mime corporal, on el cos és el punt de partida per construir drama i presència escènica. Hi ha moltes maneres d'arribar-hi. I al final, crec que cadascú es fa el seu mix-max del que li ha funcionat o del que li va bé en cada cas, en cada personatge o en el tipus d'obra. Quin és el teu truco, Maria? Uf. Bueno, la veritat és que jo no he fet mai personatges molt diferents a mi. No? Tu has fet algun personatge molt diferent a tu? Home, sí. Jo sí. Vale. Però perquè també he fet algun espectacle més familiar o, per exemple, amb Divina de la Mort de Fakov. Tots són... O sigui, és un cabaret d'esquetxos, llavors cada cabaret... Sí. Cada en allà sketch... teniu personatges diferents en cada sketch, a més que hi ha molts personatges en diferents Sí, en allà hi ha obres. creació de personatge. Molt variopintos. Sí. La dissenyadora. Ai, de veritat. La dissenyadora. Ai, sí. Sí, en aquest cas sí. Però, bueno, igualment. O sigui, Sí, és tu prepares veritat. un personatge que és diferent a tu, al final. Sí, però sobretot penso molt en coses com en plan, com pensa el meu personatge, més que com camina o quina veu té el meu personatge. És més de la història, d'on ve, Sí, no? I per què està dient o per què exacte. està fent el que fa. Sí. Sí. I tu, Gerard? Perquè recordem que el Gerard, el nostre tècnic, és actor. Jo, la història que t'expliquen d'aquell personatge, com tenir-la molt clara, molt present, potser tampoc no construeixo tant, però sí que molt en la relació que tens en aquell moment amb aquell altre personatge. O sigui, com tirant molt del vincle que hi ha amb el que està passant o amb aquell personatge en concret. No és el mateix amb la parella que amb el fill, filla, amb el avi, el que sigui. I canvia molt, això. A mi em va molt bé tenir vestuari. Ah, sí, clar. O sigui, el vestuari em dona una manera de caminar o Totalment. de seure que llavors això m'ajuda a portar cap a quina veu li poso en el personatge en qüestió. O sigui, jugar amb la vestimenta, quan són personatges més estripats, o amb les perruques, m'encanten les perruques, m'ajuda molt. I amb personatges ja més propers a mi, com en Dipòsit ple, que sóc jo, literalment. Són molt complicats, de fer, quan són tan propers a tu. Sí. Perquè de vegades com has de fer una broma des d'un personatge que és molt tu i no la saps fer. És a dir, d'on surt això? Bé, o sigui, a vegades potser prefereixo fer personatges més estripats i diferents a mi que siguin tan propers. És més divertit, però alhora més complicat en el moment de creació de personatge. Clar, crec que tu ho trobes més complicat, jo potser trobo més complicat a la inversa. Ah, sí? Sí. No, perquè això és més un joc... Cada actriu és un món. Exacte, sí, bueno, sí. No entrarem dins les nostres paranoies. Passem al càsting. Passem al càsting, que la nostra convidada d'avui sí que n'ha fet d'això. molts de personatges.
Avui tenim amb nosaltres una de les actrius més camaleòniques de Catalunya. No només sap transformar-se a partir de la caracterització, sinó que sap posar-se dins l'ànima de tota mena de personatges. Durant la seva carrera l'hem pogut veure de folclòrica, de poli bona, de poli mala, d'infermera patossilla, de secretària amb poques llums, de cabaretera i un llarg, etc. Ha treballat amb Anexa Teatre, amb La Virgueria i amb grans produccions com The Hall Zero, però sobretot ha trepitjat la majoria de grans teatres de Barcelona i de les Espanyes amb la seva segona família, la cubana. I quan es cansa de tanta faràndula, puja a les muntanyes. Des de fa uns anys ha trobat en la Vall de Boí el lloc perfecte per relaxar-se i per carregar energia. Tot això ho ha fet sempre amb la seva indiscutible companyia dels seus peluts. Durant molts anys la va acompanyar a la golfa i des de fa 3 anys viu acompanyada d'en Morgan, que és tot un gentleman, pelut, que vol ser l'estrella de L'amor venia en taxi, l'obra de la cubana que podreu veure fins al 15 de febrer al Teatre Romea, tot i que de moment no li deixen ser l'estrella, pobra, però es resignen ser l'estrella dels camerinos. Benvinguda, Maria Garrido. Moltes gràcies. Benvinguda. Quina presentació més apoteòsica i fantàstica. M'ha encantat lo de camaleònica. No m'ho havien dit mai. És com, és una de les millors coses que et poden dir, no? Sent actriu, És crec. un bon adjectiu, No? totalment. Sí. Bueno, és que ho ets. I a més la Maria de vegades, com que jo crec que et surten els personatges des de dins i que de vegades estàs en una conversa normal i de cop te surt un personatge. Sí, però això ho fem Com algo tots una que tens mica, a no? dins. Quan expliques coses i em va dir ma mare, és que de veritat... I tu fas Això és així, veritat. No? Sí, i les meves amigues em diuen, la teva mare no parla així. I jo, ja, però Quan l'estic intentant. Sí, ho fem tots una mica, sí. Doncs què, passem entre cametes? Passem entre cametes. A veure, Maria, Què? entre cametes és una conversa divertida, sobretot allò que no es veu dalt de l'escenari. Mames, preguntes normals, però així còmodament, relaxa't a la teva No és un butaca. examen. No, és anar anant. La primera és, venint de la temàtica que venim, des de quin punt parteix la Maria per crear... O sigui, la Maria tu. Clar, Jo. és que avui tens dues Maries. És veritat. La Maria per crear els seus personatges. Doncs jo no tinc una manera concreta fixa de fer-ho. Potser hi ha intèrprets que sí, però jo no. Jo depèn de moltes coses. Depèn del codi que es requereixi, depèn de l'equip amb el que treballes, depèn del que demani direcció, depèn del procés creatiu, de si el més important al principi és, per exemple, que tinguis el text, o el més important és primer passar un procés de creació de personatge i a partir d'aquí ja anirem fixant text. Depèn. Hi ha hagut de tot, des de composicions molt mentals, fent tot allò que dèieu, no? De crear de l'imaginari, de la vida d'aquest personatge, de la relació que té amb la resta de personatges i tal, fins a coses molt tontes com que la cosa no sortia fins que un dia em van donar un palillo i amb el palillo tot va encaixar de cop i a partir d'aquí va sortir un personatge. No hi ha una manera concreta. Vas provant coses a nivell de composició física i a nivell de veu. I aquí es va fent el procés creatiu, que és aquella cosa que vas fent, que hi ha un moment que no saps què estàs fotent, no? I que penso sempre que hi havia un proverbi que em deia una professora meva, la Pepa Fluvià, com més gran és el caos, més a prop està la solució. I serveix molt per la vida i pels processos creatius, perquè a vegades se t'acumula tanta informació que ja no saps el que funciona i el que no funciona, no? Però arriba un moment en el que, a mi, em sembla, fa un clec i a partir d'aquí pots anar fent el puzzle, llavors ja que arribis a l'estrena o no és una altra cosa, però com a mínim saps cap a on vas. Bueno, és que això passa que de vegades, no sé si ho saben les oients, que de vegades a l'estrena encara, malgrat que no has estrenat i s'acaba allà el procés, que a dia de funcions vas trobant també coses. I tant. I s'acaba també d'encaixar totes les peces del personatge. Sí. Bueno, per això diuen, no?, que ja hi aniré... Els col·legues diuen, bueno, ja hi aniré més endavant, no? Perquè normalment s'estrena i
sabem com va tot això. Que arribes a últim moment i temps, ja clar, estàs perquè així. no hi ha prou temps d'assajos, perquè pressupostos, perquè tota aquesta sí. cosa, no? I aleshores arribes a l'estrena una mica amb pinces moltes vegades. I després, depèn de l'espectacle, es van generant dinàmiques interrelacionals amb els altres personatges que fan que el personatge creixi més. L'obra que estic fent ara, el personatge, en el moment actual, diguem que té més capes que quan vaig començar, i això li passa a tothom, no? El públic potser no ho veu, però jo sí. Ja està. De fet, els pares d'una companya, en una obra que vam fer fa uns anys, vam fer una primera temporada, que van venir com a bons pares una o dues o tres vegades, no me'n recordo, i a la segona temporada van tornar i ens van dir: ostres, felicitats, és que ara els personatges estan molt ben agafats. Clar. I havíem hagut de fer 24 funcions per arribar a aquest punt. I és que nosaltres també ens ho vam notar, no? Però clar, una persona que et va veure a l'inici i et torna a venir a veure al cap d'uns dies o d'unes setmanes, o això, una segona temporada, diu, ostres, és que ara estan molt clars, molt ben agafats, com les vostres relacions, quan no parleu, tot plegat, està molt... Bueno, i llavors, a més, hi ha una altra cosa, crec que és, en el cas hipotètic de que s'hagi tingut temps, perquè hi havia diners pels assajos i tot ha sigut estupendo i hem tingut tot el temps d'assajar i tot ha anat viento en popa, no hi ha públic. I aleshores, quan ve el públic, la cosa canvia, no? Que diuen, no falta sempre un personatge que és el públic. Doncs sí, sobretot en comèdia, el públic li dona un tempo a la cosa, no? D'uns riures o uns aplaudiments, o en drama, aquelles pauses, no? I com sents el públic... Tot això també va construint la funció i, per tant, va construint els personatges. Totalment. T'ha quedat molt bé, t'ha quedat molt bé. Perquè que me lo portava preparat. Els personatges són vius. Perquè ara a l'amor venia en taxi, fas només un personatge o en fas uns quants? Perquè No. la cubana de vegades només en fas un. Sí, estranyament, molts dels intèrprets fem un sol personatge. La majoria en fem un sol. És una cosa Sí, perquè nova. normalment a la cubana, no? Es feu de vegades 3 o 4 personatges. És curiós dins que de la cosa que funció. és nova per la cubana és el que normalment es fa sempre, que és que hi ha un intèrpret per personatge. Sí. Aquí no. La gent que vingui a veure l'obra o la gent que ja l'ha vist ja entendran el perquè donar-li aquesta continuïtat i perquè ja n'hi ha prou. De fet, som molts intèrprets, som 13 actors i actrius i 6 músics. Aleshores, És molta gent en sí que escena. hi ha persones que doblen, però no tothom. I jo en faig un només, la Maria Antònia. I d'on vas treure la Maria Antònia? La Maria Antònia va sortir d'un cigarro. Tot són coses a la boca, el palillo, el cigarro... Sí, bueno, hi havia unes directrius de direcció que deien que la Maria Antònia és una moderna que fuma i aleshores... Bueno, és que ja era una directriu molt enfocada en el Sí, i cigarro. aleshores, a partir d'aquí, tenir un cigarro a la mà i pel que deia el personatge, per com es referien a ella i per la interacció... És una obra que és molt coral, L'amor venia amb taxi. En realitat, el personatge, això ens ho deien, no? Durant el procés de creació, el Toni Torres, l'ajudant de direcció, el personatge és l'elenc d'aquest centre cultural que fa aquesta obra, no? I del que es tractaria és de veure què passa entre tots els membres d'aquest elenc, no? I tots hem format part d'algun grup en el que es crea alguna cosa, o has anat a l'Esplai, o a l'Esbart, o és igual, has anat a l'escola. Llavors, és com sóc jo, com és el meu personatge, però sobretot es veu en base a com em relaciono amb la resta de la gent. Aleshores, a base de com m'he anat relacionant amb la resta de la gent durant els assajos, com el personatge s'ha anat relacionant, s'ha anat construint aquesta Maria Antònia, però crec que això, més o menys, ho hem fet tots i totes. Vas fent en base a com no sé qui et mira i fa... I això ja és una informació més que tu tens, no? I s'ha anat fent durant els mesos d'assajos, que per sort amb la cubana s'assagen mesos i tens temps de provar i d'equivocar-te. I després també hi ha un punt d'inflexió, en el meu cas, que va ser el vestuari. El dia que es van provar looks i vestuari i tal, i es va posar un cigarro en aquell vestuari, jo vaig tenir molt clar, llavors. Llavors ja era el que dèiem abans. No sé si arribaré a l'estrena, però jo ja tinc clar el dibuix i aquesta tia com és i com funciona. I el vestuari sí que ajuda molt també a la resta de la gent. Tu veus un personatge, has estat treballant amb una companya
així, i de cop i volta un dia ve de vestuari, amb una perruca no sé com, un maquillatge no sé què, dius, vale, ja t'entenc com ets. Saps? Clar, perquè tu pots imaginar-te moltes coses, però quan està el personatge construït llavors és molt més fàcil per la resta, també. A mi a vegades em fa por el fet de pensar en que potser arribarà un dia en què no sabré trobar un personatge diferent als que ja tinc. Que no? O sigui, no, però si em passa. tu no ets igual ja que fa una setmana. Ja, però com... Ara, per exemple, estic assajant... sé fer la borde, sé fer la relaxada, vols dir? De personatges. Igual que Amor al Cub tenia la Rea, no? Adivinen, tinc 4 o 5. I ara estem començant a assajar el piset i també he de fer un personatge estripat i molt concret i a vegades em surt la Rea d'Amor al Cub i dic, no, aquest no. Saps? Com... Però això... I penso, potser se m'acabaran. No d'on trauré? Com... Es poden fer infinits personatges, segur que sí, però tinc jo la capacitat de fer-ho? Sí, perquè a més el personatge que dius que s'assembla a l'anterior era un personatge en unes circumstàncies concretes, amb unes reaccions concretes i amb un entorn concret, i aquí ho canvies tot. Llavors, és com tu mateixa com a persona, penso, canvies el codi en funció d'on estiguis, o sigui, tu no et comportes igual. Ara em sembla que m'he fotut en un jardí. No, tens rols diferents, depèn dels grups on estiguis. No, però com a persona canvies de codi, els personatges canvien... Tu els veus en un espai concret, en un moment concret, en una trama concreta, però potser que en una altra trama s'assemblin molt a l'altra fulanita que havies fet. No passa res. I a més, que són moltes peces la creació d'un personatge. I que un punt de partida d'una cosa coneguda està bé. La qüestió és que si el codi ho requereix, que sigui real, que sigui verosímil, saps? I a partir d'aquí, només que li canvis una cosa així, ja serà una altra cosa, però entenc que passi això perquè jo crec que ens passa una mica a totes. I més quan has fet moltes vegades, quan portes molt de temps fent un personatge, és com que se t'enganxa una mica. Amb la cubana, per exemple, que feu... Quina és la funció que has dit he fet més vegades? O sigui, que he fet com, jo què sé, tants bolos. Quina és la funció que s'ha repetit més? Saps que no ho sé, però jo diria que la que més he fet va ser Campanades de boda, que no sé si vam fer 780 o una cosa així. T'anava a dir que has fet 100 bolos, no 100, 700, eh? Sí, clar, era... Bueno, clar, es fa una gira molt llarga. Un any al Tívoli. Clar, un any són molts dies. Gira per tot Espanya i temporada a Madrid. Clar. Sí. I allà, per exemple, quan has fet 700 vegades un personatge, o en aquell cas potser sí que en feies 2 o 3... Allà en feia un també, només. Bueno, us diu un altre tocant la pandereta, però no feia. Quan has fet això 700 vegades un personatge, te passa que potser vas a comprar el pa i de cop dius, ui, aquesta veu que m'ha sortit és del personatge o alguna cosa així? Pot ser, però tampoc m'hi barallo molt, perquè és que forma part. A més, aquell personatge, precisament, que això és un altre punt de partida també dels personatges, és gent coneguda. Per exemple, en aquest cas, que dèiem Campanades de boda, la Manolita, el punt de partida era la meva àvia. Uau, vale. Aleshores... Ai, quin punt de partida més bonic, em sembla. Clar, això és una cosa que a la cubana, el director de la cubana sempre ho diu molt, que et fixis en la gent del carrer, que et fixis en la teva família, perquè són referents que tens molt propers i que potser un gest de la teva veïna o un timbre de veu o una frase o una posició, una manera de caminar, pot ser el punt de partida per crear un personatge. Imita-la directament. Això no sé qui ho deia també, crec que el Bardem, alguna cosa així. Imitar és perfectament lícit i, a més, no ho faràs mai igual que una altra persona. Faràs una altra cosa, perquè tu tens el cos diferent, tens la boca diferent, tens la veu diferent, llavors comencem imitant i tant, i després ja veuràs el que fas. Jo, de fet, quan era adolescent, o sigui, estudiant teatre d'adolescent, em van fer portar com a personatge a una amiga meva. O sigui, com jo fixar-me molt en una amiga meva i vestir-me una mica igual que ella. I li vas dir a l'amiga que l'havies? No, perquè a vegades hi ha gent que es pot ofendre. Jo també vaig fer-ho amb una amiga de ma mare. I era com una cosa així estupenda. I li vaig demanar fins i tot unes arcades seves si m'es podia deixar per una cosa de teatre. Sí, no li dic mai que era en I no te vas dir que era per imitar-la. És que pot ser que hi hagi algú que s'ho prengui malament. Bé, no ho sabrà. A mi m'han explicat que a mi m'han dit que l'Anna Barrachina, després de 5 anys fent d'Estrellita Verdiales, va cremar literalment el vestit del seu personatge perquè no podia més. Però això es pot fer? Tu creus que li van deixar cremar-lo? Li van deixar cremar perquè m'ho va dir una persona de vestuari, m'ho va dir. Tu has arribat mai
a aquest límit amb algun personatge? Punto número 1. Jo no sé si això és veritat. En tot cas, li hauries de preguntar a la Barratxina. Crec que es va cremar unes pestanyes. Ah, només unes pestanyes? Crec que doncs a mi una es van persona de cremar vestuari unes em va dir el pestanyes. vestit. I vaig dir, home, però un vestit de la cubana no es pot cremar, s'ha de A més que ho guarden a l'exposició. I em va dir, per la cubana tenen molts diners i el tornaran a fer, si volen. Vale, doncs unes pestanyes, doncs no sé. Bueno. També et dic que un vestit després de 5 anys de gira de la cubana També devia fet una estar, merda, exacte. m'entens? Que després amb les llums es veu tot meravellós, però ho mires de prop dius, mare de Però Déu. el cas és com que va acabar molt ella com cremada del personatge de 5 anys d'estar fent el mateix personatge. Probablement Jodorowsky ho recomanaria com a acto psicomágico. Llavors, doncs crema això, ja està, jo què sé. Vull dir que... No A tu sé, t'ha per passat necessitat. mai d'estar tan... No que hagis cremat un vestuari. D'estar tan cansada. Hola, només soc de la fer Maria i he cremat el vestuari. De que hagi estat què? Tan cansada d'un personatge. O sigui, De dir, de dir, ja és que no puc puc més, que no el vull tornar a veure. No. No. Bueno, això està guai. Bueno, és que has de quedar molt cremada, eh? Bueno, I a mi doncs tampoc no, m'has t'has passat. estimat els Però els personatges. Així és que els has fet, personatges, al final, que te'ls has estimat. pots acabar cremada d'altres coses. Ja. Pots acabar cremada d'algunes gestions o algun tipus de tracte amb el personal de l'espectacle en qüestió, però el personatge és com si fos un fill. No? Bueno, dels fills a vegades també se'ns cansa. O sigui, Sí, però també se'n cansa t'enfades un dia, però demà se't passa. Sí. Ja, després el vols tornar a veure, no? No el cremes. Bueno, No el cremes, per favor, no No, al cremes. contrari, jo si puc el que faig és quedar-me alguna cosa del personatge perquè em fa... Ets de les lladres. Sí. No, és que ens han explicat altres, com d'agafar un llaç o alguna cosa així. qualsevol tonteria que saps que no I ho on ho faig per guardes sistema, després? tampoc. En una Mira, capseta ara o- mateix no sabria dir-t'ho tampoc, on ho tinc, vale. vull dir, perquè soc una mica diògenes i tinc coses per la casa en general, de caixes amb coses i coses amb caixes i tal. Però tampoc tinc un altar o una cosa així, però sí recordo agafar una medalleta de no sé què, però poca cosa. Tampoc és una cosa que faci sempre. Quan ja però saps sí que- que ja no se'n farà cap més. Clar, allò ja no es farà més. És que clar, no sé en quin punt... O sigui, la meva companyia sempre diem, bueno, és l'últim vol, Sí, l'últim fins que en surti un altre. Perquè com que no els tenim com a vista, diem, ara ja està, és que ja és l'últim, ja no el tornem a fer mai més. any I de més cop, tard. Bueno, un però any més pot tard, ser, tornem a fer... pot ser que digueu vosaltres, prou. Ja no vull tornar a fer aquesta obra. No ho direm, això. De moment no ha passat. No hem fet 700 bolos. Quan arribem als 700 bolos com la Maria, Llavors ja veurem, no? llavors potser ens ho pensem, sí. Abans de passar als jocs, Digues. parla'ns d'en Morgan. Com és això? Es diu Morgan, Recordo no? que és el gos. sí. Recordo És que és el el gos. gosset, És el sí. meu gos. Però, o sigui, jo quan vaig veure en el vídeo de la cubana que entràveu tots els intèrprets del Romea Sí. i entrava en Morgan com un intèrpret més, Sí. jo de veritat que em vaig pensar que sortiria en escena. I no, però te deixen portar-lo al teatre. Sí. Bueno, Com ho has fet, això? Has enganyat en algú? Has enganyat, has robat, has Saps què passa? enganyat. Que amb la cubana sempre s'han inclòs els annexes que tingui cadascú, els apèndixs que tingui cadascú, les hores... Bueno, perquè al final passes moltes hores Clar. assajant i si te'n vas de gira doncs estàs molt temps fora i aleshores han vingut els marits, les nòvies, les dones, els fills, els gossos a veure't, saps? Coneixes la família dels teus companys perquè si estàs 3 anys fent un espectacle... Llavors ja s'ha instaurat una mica aquesta cosa de que si no pot anar la nena al col·le, doncs bé, i si passa la teva nòvia, doncs bé, i si, saps? I el gos doncs forma part. Jo no tinc amb qui deixar el gos i aleshores el porto a assajar, i al local venia a assajar, hem estat assajant al local de la Cubana, i és un gos negre de 20 quilos que té ara uns 10 anys, jo fa 3 anys que el tinc, i que es barreja amb alguna raça de pastor. No sé exactament què, perquè no ho sé. I aleshores ell s'ho passa molt bé, perquè és com que ell ve a treballar. Té un ramat, que som nosaltres, i aleshores ell entra, inspecciona la sala, saluda a tothom i ens sembla... Bueno, sí, em sembla, és així. Si estàs una mica regular, el Morgan et va saludar, s'està allà amb tu, et fa així amb la... És com coach motivacional. Sí, és perro de soporte. Exacte. Totalment. I aleshores, quan ens vam traslladar a assajar al Romea, que vam estar tot l'agost assajant al Romea fins a mitjans de setembre, que vam estrenar,
doncs també era l'horari del tiró, en 8 hores. Jo no puc deixar el gos sol 9 hores, i aleshores el gos va venir. I ja entenc que s'ha d'estar al camerino i que d'allà no pot sortir, tot i que un dia va sortir. Un dia, al final de tot, l'última escena, va aparèixer el Morgan per un lateral, però com a perro por su casa, eh? És que he decidit, que em sembla una bona idea, sortir a l'escenari ara mateix. Però en assaig o en funció? No, fem funció. I el públic va dir, mira, han portat un gos 700 a persones al Romea i el Morgan per un costat, llavors la Laia Piró el va agafar i salvar, que és la que estava més a prop. Jo en aquell moment no estava a escena i jo no ho vaig veure. La Laia Piró se'l va endur i ell no volia, una mica de, no, déjame, saps? Aquí. Se'l va endur i aleshores la Laia no podia tornar a entrar a escena perquè li va agafar un atac de riure. De cop de girar-se i veure el Morgan en escena. Va haver-hi gran part del públic que el va veure i van fer un oh! Perquè sempre un animal fa aquest efecte en escena. I els actors en escena que no havien vist el gos, què? No, clar, la gent aguantant-nos el riure, tots, i vaig sortir, em van dir que havia de sortir el Morgan. Com? Per favor. Però, per sort, al Jordi Milán això li és igual. Li fa gràcia, fins i tot. A mi em fa gràcia, jo ho deixaria. És que, sí. Veus, si en Jordi Milán ja està bé, li podem posar una... Si tens un animal en escena, imagina't el nivell de caos que pot ser amb coreografies, moviments, ha d'haver-hi com algú que s'encarregui només del gos. La golfa sí que sortia a campanades de boda. Que és l'altra gossa que és la gossa que jo tenia abans, que era una gossa més petita, i aquella sí que sortia. Aquella era... O sigui, tens tots els gossos estrelles, eh? Has vist? No sabia que eren... Bueno, de fet, però què feien, Laura? Res, feia una tonteria. Hi havia un moment que el meu personatge, la Manolita, que era com una xatxa, una que tenien allà, para todo, havia de sortir a comprar no sé què i aleshores s'emportava el gos. Li deien, emporta't el gos. I aleshores jo, el Pere Pau, que era el regidor, en aquell moment, entre moltes altres coses, preparava la golfa, li posava la corretja, i aleshores jo entrava, agafava el bolso, crec, i creuava l'escenari amb la gossa. I tot el públic. I tothom feia... Aquest gos per ara? Feia molta risa. Tothom feia... Oh! Però això passava quan fèiem Cómeme el coco negro i sortia la Lula, la gossa de la Meritxell Huertas, i li donàvem allà un petit suís, o no me'n recordo el que era, clar, sortia la gossa i tots... També, clar, fa un efecte. La golfa feia molta risa perquè una vegada ens vam oblidar la corretja i aleshores ella estava allà preparada. El Pere Pau no sé, es va despistar perquè hi havia hagut un problema tècnic i ella es va aixecar i estava allà preparada. Perquè sabia en el moment en què sortia. T'ho juro. I va venir darrere meu i va fer el mateix. I aleshores, a mesura que vam decidir que aniria sense corretja, clar, si ve darrere sense corretja. I aleshores el Jordi es van animant, el director, i em feia fer com un recorregut innecessari, però que feia gràcia. I la gossa anava darrere meu. Sí, perquè sabia que després li donàvem una xutxa. Fins que va detectar que jo feia aquell recorregut, però després sortia pel mateix lloc. Aleshores ella sortia, s'asseia, em mirava, mentre jo feia el recorregut, tonta, perquè m'ha acabat saliendo por allí. Allà és on I quan jo tornava, llavors sortia amb mi, de venga, va, dame lo mío, saps? Era molt graciosa aquella. Aquella tenia una jeta. El Morgan és més, tranquils, estic aquí, jo us ajudo, sóc el gos de teràpia. Arriba contentíssim al teatre, entra, saluda tothom, taquilla, al bar, tot això. Jo em demanaré la pròxima obra que faci un gos de suport, que m'avingui a... Te'l demanaré. Em pensava que anava a dir, jo demanaré quan vingui a veure taquilla que surti el Morgan. Que surti el Morgan. Bé, ens dit això, passem a jocs. Anem als jocs. A veure, tenim jocs. Sí, tenim 2 jocs. Acaba amb 2 jocs, la cosa. D'acord. Ha de passar per aquí. El primer joc es diu Per amor a l'art. Aleshores, jo et donaré... Quina gràcia. És que som creatives. No, és que sabeu que l'última... A veure? La cançó última de L'amor venia amb taxi. Es diu Per amor a l'art. A veure, et dono 3 opcions. 3 opcions. De nom de... No, això no és veritat. Et dono 3 opcions i tu m'has de dir quina faries per amor a l'art, quina faries pagant tu i quina ni que et paguessin. Vale? Vale. Una fas per amor a l'art. Una per amor a l'art. Per amor a l'art, perquè ens agrada, no? Sí, l'altra pagaria per fer-la i l'altra ni que et paguessin. De cap manera. D'acord. La primera, haver de fer el mateix personatge la resta de la teva vida. O sigui, per sempre, no 700 bolos, no. Els que quedin. Després, no només poder fer personatges creats a partir de persones del teu entorn, que he anat a pensar jo abans que ho diguessis tu en el que dèiem abans, o només poder fer personatges creats a partir d'animals. També un altre exercici teatral, que és on fes-me el colom. A partir del colom, comença-li a treure colom i ves-li posant humà. A mi em van fer una vegada això. Jo vaig fer colom.
I A vaig veure veure, una persona tu molt què et van fer? De gos. Ah, bueno. Però era un personatge... Era un fictici. personatge que era una policia a Bonobos, una policia, Ah, bueno. i aleshores no sortia aquell personatge de cap de les maneres, no sortia. I un dia assajant amb el director, amb l'Edu Pericas, diu, fes el gos. Dic, però... Sí, un moment, el gos de veritat? Sí, el gos. Vale. I aleshores jo, pujada a la butaca, fent, saps com els gossos quan se senten que donen la volta Ai, per sí. trobar el lloc? Bueno, sí, va sortir al final, però va sortir pel palillo. Pel palillo. Però sí. Vale, llavors, què no faria mai ni que em paguessin? Clar, és només, has de fer personatges així. Te l'he fet prou fàcil, jo crec, aquest joc avui. Sí, és que no n'hi ha cap que no faria ni que em paguessin, Ja. em sembla. O sigui, tu podries fer el mateix personatge el que et queda de vida. Sí, perquè sempre és diferent. Sempre és diferent. Però bueno, si n'he de triar una de descartar, doncs descartaria aquesta, probablement. Val? I l'altra, quina faries pagant i quina faries perquè sí? Pagant, Yes. Pagant, pues, jo crec que la que més m'agradaria fer, per tant, la faria... Sí, la que més m'agradaria fer és la de començar, o sigui, que el punt de partida fossin persones conegudes. Això em sembla que pot ser molt divertit. I llavors pagaries, bueno, si pagaries als teus amics per... Et vaig utilitzar, vale? I els hi pagues i llavors tu els utilitzes. Exacte, com un lloguer. Exacte. No, com la teva amiga. El lloguer de personalitat i de... Sí, com el que vas fer tu amb la teva amiga, però dient-ho, no? I pagant. Exacte. I llavors l'altra és la que queda, no? Per amor a l'art. Per amor a l'art. Crear a partir d'animals. D'animals. Sí, és un punt de partida, tampoc com un altre. Sí. Molt bé, estic perdent facultats. De què? Sempre perquè els poso sempre es posa difícils més difícils, i avui però- ha sonat fàcil. Som-hi, per l'últim joc. Al següent joc hauràs d'escollir una carta i llavors tiraràs un dau. Si el número surt parell, hauràs de crear una sinopsi d'una obra a partir d'aquesta carta. Si el número és senar, un espai sonor o una banda sonora. I si et surt el número 6, crear un títol. Pots mirar-la tranquil·lament, primer de tot. Mira-la Mira la i ara t'ho carta. torno a repetir. Exacte. Tu mira-la tranquil·lament. Mira la carta i ensenya-la a la teva càmera. La meva càmera és Ui, li allò. ha sortit una carta difícil, Déu-n'hi-do, sí. Uf. que- Vale. A veure, ara tira el dau i ja et diré el que has de fer, depèn del Gràcies. número que et surti. Exacte. Li ha sortit El el sis? 6. Vale, és fàcil. Només has de... Bueno, fàcil. De vegades costa Sempre triar diu, un no és títol. fàcil posar un títol, i ara és fàcil. Has de pensar un títol. O sigui, el cartell de l'obra és això i falta el títol. I l'equip de màrqueting t'ha dit, Maria, ens falta el títol, ha de ser un L'has de títol que decidir enganxi. tu, perquè no tenim diners per Fatal. pagar el que hi penses. No? Tothom deu dir el mateix o no? Jo sóc fatal amb això. Un títol. No cal ser... No donem premis. No. No, però mira, premis, estic així que no. pensant Vinga. en una cosa que vam intentar començar a fer i no vam fer mai, i hi havia un títol que molava molt i que no se sabia ben bé el que era, però hagués pogut ser per això, Gruntal. Gruntal, vale. Sí. Sí, no sé el que és, però sembla nom d'un laboratori o alguna cosa així. Ara em sembla una mica com mètode Gronholm de cop. Doncs mira, doncs Podria potser ser és una cosa veritat, així, és veritat. però més tecnològic. Sí, és Ja està. veritat. Encaixa. Serveix? Sí, Molt bé. Molt bé. Quin morro! Vaya jeta! Doncs moltíssimes gràcies, Maria. Dóna-li records a Morgan. I tant. Li volia portar una xutxa de la meva gossa i me l'he deixat. No passa res. Un altre Dóna-li dia. una xutxa de part nostra. Un altre dia. Un altre dia. I dir-vos a vosaltres que si voleu riure, encara queden algunes funcions al Romea fins al 15 de febrer de l'amor venia al taxi de la Cubana, no us ho perdeu. Al pròxim episodi, més i millor. I fins llavors, Ens veiem a Platea!